El govern català, que intenta, que vol aconseguir la restitució en els càrrecs dels consellers, fins i tot aquells que vulguin i que estan ara mateix a la presó. Per tant, seria una cosa semblant a això, la cartera, i això. Bé, doncs seria això, encara que el govern espanyol ja ha dit que s'hi oposarà tan ferm com pugui.